Aquest era l'aspecte del nucli de Massaners dissabte a la tarda. Centenars de persones vingudes d'arreu van participar de la 39a edició de la trobada d'acordionistes. La música va començar a sonar divendres al vespre, però dissabte va ser el dia gran. Al matí, els músics participants de la trobada van protagonitzar concerts de petit format a les eres de les cases del poble, mentre a la plaça de l'església els visitants van poder voltar per la fira d'artesans i participar dels tallers d'acordió. A la tarda, i com a preludi del recital de la trobada, es van organitzar diferents activitats davant l'església, com l'exhibició de balls de bastons amb els bastoners de cupons. I els bastoners del Pedraforca, de Saldes. La colla va néixer l'any 2022 amb l'objectiu de recuperar el ball de bastons local i en poc temps l'entitat ha aconseguit engrescar la canalla i el jovent. Després dels balls de bastons, el conjunt La Diatònica va posar la música per la multitudinària ballada de folk. A les 10 de la nit a la plaça de l'escola va començar la trobada pròpiament dita. Enguany, prop d'una quinzena de músics vinguts d'arreu dels Països Catalans van participar del recital. La majoria ja havien tocat algun any i van tornar a Massaners, mentre d'altres van estrenar-se. Són infants que han crescut amb la música dels acordions de la trobada i ara són ells els qui prenen el relleu de les generacions precedents, com la jove Elisa, del nucli de Sussent, molt aplaudida pel públic present al concert. No hi van faltar els habituals a Massaners, com Lluís Armengou, el senyor Valentí amb els seus romansos, quina raó, sovint ens prova la bufera, per si estem bé dels pulmons, l'acordionista berguedà Pep Pancell, o una de les formacions més aplaudides i més anàrquiques del Pirineu, el Surti com Surti, amb l'Ernest Sitges al capdavant. Un cop més van complaure el públic amb la immortal Llodrigó. A Massaners també hi van haver noms destacats com l'acordionista i compositor Jaume Parra, net d'una saldenca, o el duet format pel David i l'Oriol. El concert va acabar passada la mitjanit, però no la música. El ball de cloenda, a càrrec de Núria Lozano i Carol Duran, es va allargar fins ben entrada la matinada, mentre els organitzadors ja pensaven en la propera trobada l'estiu vinent, la número 40.